S'ha signat l'acord per tancar el projecte de remodelació de Via Trajana, barri fronterer entre els termes municipals de Barcelona i Sant Adrià de Besòs. El projecte es durà a terme en el solar de la Cruïlla, formada per l'Avinguda del Ferrocarril, la Rambla Guipúscoa i la Via Trajana. Aquesta remodelació inclou la construcció d'un edifici plurifamiliar de 163 habitatges, dels quals 123 seran protegits. El projecte també inclou la construcció d'un equipament per al barri, el Centre d'Educació Especial L'Esperança. Amb la signatura d'aquest acord s'engega la darrera fase d'un projecte que va començar fa gairebé 14 anys. Les obres, diguéssim, de transformació van començar pràcticament fa 10 anys i que ara pues, donem, diguéssim, la sortida definitiva enganxant aquest barri que està una mica soterrat sobre el nivell, diguéssim, de l'artèria principal que uneix Barcelona i Sant Adrià, que és el carrer Guipúscoa.